benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Benvinguts en aquest debat electoral que ara comencem. Un debat electoral que avui ens porta a analitzar el que vol ser o el que ha de ser el nostre poble en els propers 4 anys. Avui ens toca fer aquest debat amb els candidats a l'alcaldia i també alguns regidors. Veureu doncs, que ara primer parlarem amb els candidats a l'alcaldia i després s'incorporaran 2 regidors per cada grup per analitzar cada un dels temes que plantejarem. Avui ens toca fer aquest debat, un debat que, com sabeu, es tracta de gairebé culminar el que és aquestes campanyes electorals que ja van començar fa uns dies i que acabaran el dia 24 a les 12 de la nit. La ciutadania en aquell moment haurà de decidir a veure qui l'ha convençut perquè pugui administrar l'Ajuntament durant els propers 4 anys. Estem en directe aquí des de la sala d'actes Doctor Llaveries de Porreig. En primer lloc, agrair a la llar d'avis aquesta gentilesa que sempre ens obre la porta a Ràdio Porreig per poder ser aquí, en aquest plató. Un plató que ja s'ha fet i fa història. Avui ens acompanyen els caps de llista, com us dèiem, Araceli Esquerra. Ella és la candidata a l'alcaldia de Porreig per Junts per Catalunya Porreig. I també ens acompanya Josep Maria Altarriba. Ell és el candidat de Junts per Porreig Esquerra Republicana. Com veieu, el Junts és a tot arreu, Per tant, això vol dir també que alguna vegada potser direm Junts per i serà Junts per. Però bé, demanem disculpes si passa això. De tota manera, el que volem fer ara és presentar-vos aquest programa electoral que ells ens han fet arribar. Jo no sé si ja us ha arribat a casa, jo sí, he tingut el privilegi de poder tenir els 2 programes electorals, però més coses, He tingut aquest, he tingut aquest. Bé, suposo que tot això us arribarà, i més coses més que ens porta una mica al que seran aquestes eleccions. Dit això, comencem per la senyora, demanant-li veure per què es presenta. Per què presentes Esquerra? Benvinguda. Ai, perdó, Araceli Esquerra, per què et presentes? El pitjor de tot això és el meu cognom, Si tu t'equivoques... Clar, és que... Bé, jo abans de començar a presentar les nostres... Ui, no se sent? Sí? Se sent. Abans de començar a presentar les nostres propostes i els nostres compromisos com a Junts per Catalunya Porreig, sí que m'agradaria dir una cosa que crec que és molt important i ho diré avui aquí tots vosaltres, perquè ja que en política la transparència és tan important i se'ns ha demanat una campanya molt pacífica, és molt important, crec que avui em cal desmentir algun tipus de rumor que des d'algunes persones de l'equip d'Esquerra Republicana s'han anat escampant pel poble darrerament i que m'han fet arribar algunes persones. I la més important és la que faré referència ara. S'ha dit que si jo surto escollida alcaldessa, continuaré amb la meva activitat professional, de manera que no estaré gaire pel poble. Puc assegurar que això és rotundament fals i és una mentida sense fonaments. Quan una persona com jo decideix fer aquest pas, ho fa convençuda de que la seva prioritat és el poble de Porreig. Puc assegurar que si surto alcaldessa, la meva vida professional es veurà amb excedència, o sigui, deixaré la meva vida professional, per dedicar-me profundament a l'alcaldia i al poble de Porreig. Dit això,
Sí que continuo. Per què em presento? Bé, ho he dit i ho he explicat en molts moments. En el moment que se'm va oferir encapçalar la llista de Junts per Catalunya a Puig-reig, m'ho vaig haver de rumiar molt, però ho faig convençuda de que tinc un equip que m'acompanya excepcional, amb unes ganes de treballar pel poble increïbles i amb unes ganes i amb un servei social, que és el que crec més important, per tirar el poble endavant. Volem un poble amb un futur, volem un poble amb projectes i volem un poble per tirar endavant, no en una legislatura de 4 anys, sinó de 8 o de 12 els que facin falta. Però el primordial és tenir un projecte per poder tirar el futur endavant. Si no hi ha projecte, no hi ha poble, no podem perdre el temps. La societat ens demana que ens agilitzem, que fem coses, que paguen els seus impostos. I per tant, el poble ha de respondre. I ha de respondre amb dignitat, amb transparència i amb ganes. Amb moltes ganes, amb molta il·lusió i amb molta voluntat. Sobretot amb molta voluntat. Bé, parlem amb Josep Maria Altarriba. Josep Maria Altarriba és actual alcalde de Puig-reig i tot i que durant moltes xerrades que havíem tingut al llarg d'aquest perímetre dels 4 anys no tenia clar si es presentaria, es torna a presentar. Per què? Bé, doncs perquè ja fa 5 anys, ara fa 5 anys, vam encetar un projecte amb tot un col·lectiu de persones, la majoria vinculades al món associatiu de Puig-reig, per intentar fer un projecte de poble, per intentar fer un projecte de Puig-reig que canviés una mica les dinàmiques de les polítiques i de les gestions municipals que fins aleshores havien transcorregut aquí a Puig-reig. Un projecte que mica en mica ens va anar il·lusionant, ens va anar apassionant i ens va fer preparar un projecte de Puig-reig de poble a llarg termini. Durant aquests 4 anys hem anat implementant aquest projecte. Evidentment, com que és un projecte a llarg termini, moltes de les coses estan en els seus fonaments. També hi penso com l'Araceli, que els projectes polítics, els projectes municipals, no poden ser de 4 anys a curt termini, sinó que han de ser a llarg termini. Ens hem de mirar el poble a 25 anys vista, a 30 anys vista, ens hem de mirar el poble com volem que sigui, com volem deixar el poble pels nostres fills, pels nostres nets. Per tant, vam encetar un projecte amb molta il·lusió, un projecte en el qual hi hem ficat els fonaments durant aquests 4 anys, un projecte basat sobretot en les persones. Totes les polítiques i gestions que s'han fet han estat pensant en les persones i al voltant de 3 eixos fonamentals que són la cultura com a part identitària del nostre poble, de la nostra gent, que són l'entorn com a dinamitzador dels veïns de Puig-reig i que són l'economia com a eina per poder fer tot això. Aquests són els 3 eixos principals que ja ens vam plantejar fa 4 anys i que, evidentment, pretenem continuar els propers 4 anys, els que sigui, per consolidar aquest projecte que nosaltres vam encetar. Puig-reig és un poble... Volia dir perquè ara farem el bloc de programa i sí que... Bé, un moment. Una cosa volia puntualitzar perquè l'Araceli ha començat amb una prèvia que és important. Jo entenc que, o vull creure que des de l'equip de Puig-reig, Esquerra Republicana, no s'ha dit això que ha dit perquè d'entrada no sabem cadascú què farà a la seva vida. Per tant, jo entenc que has fet una afirmació que no s'adiu amb la realitat, però crec que avui no és el moment de dir les coses que s'han dit, perquè també podria dir que algú ha dit, i en aquest cas tu concretament, Araceli, el dia de la teva presentació, que no es podia fer d'alcalde
només assegut al despatx de l'alcaldia, de Jo l'Ajuntament. continuo pensant. De veritat. Però donant per suposat que jo m'estava tot el dia assegut al despatx. A veure. És igual, no és igual, no cal entrar en un debat. Vull dir que ara no és moment de fer retrets d'aquesta mena. No, però, a veure, jo crec que és molt important, ja que des del vostre grup s'ha demanat la màxima transparència i una campanya molt pacífica, que jo estic totalment d'acord, jo crec que no està bé des de... Si vosaltres dieu que des del vostre equip no s'ha dit això, vosaltres suposo que us coneixeu molt bé, però particularment cadascú en certs moments i en certs llocs pot dir el que pensa o el que deixa de pensar. No crec que això vosaltres ho sapigueu del cert, però jo sí que ho sé del cert perquè m'ha arribat des de diverses fonts, no només d'una, sinó de diverses. Per això he volgut aclarir això, no crec que no és cap cosa fora de lo normal, vull dir, està més aclarit que Araceli Esquerra, si surt escollida alcaldessa de Porreig, estarà a Porreig, evidentment que estarà a Porreig. Doncs deixem-ho aquí i ho celebro, perquè crec que ha de ser així. Home, evidentment que ha de ser així, però és el que jo he puntualitzat i ho continuo puntualitzant. Llavors hi ha l'altre tema. Jo sempre he cregut, i crec molt important, que un alcalde no ha d'estar els 5 dies de la setmana al despatx, sinó que s'ha de moure molt. Jo em refereixo, aquí tenim grans exemples a la comarca, per exemple, jo soc molt amiga amb el David Font, i el David Font és una persona que com a alcalde de Gironella preguntem quants cops està al poble? Bueno, doncs potser no masses, però és una persona que ha aconseguit molt, molt i molt pel seu poble. Però per què? Perquè s'ha mogut molt, perquè s'ha passat hores i hores i s'ha fet pesadíssim, pesadíssim els despatxos on ha fet falta. I jo em refereixo a això. Si tu tens molt clar, com a Ajuntament i com a govern, el que vols pel poble i tens uns projectes excel·lents per presentar a Diputació i on faci falta, aquests projectes són molt fàcils a l'hora de demanar subvencions, però has de tenir un projecte excel·lent. Jo em referia a dir, hem de tenir uns projectes de 4 anys i a 8 i a 12, evidentment, però el projecte ja ha de ser des del minut 0 que entres a governar. Des del minut 0. Perquè quan arriben les subvencions, tu dius, subvenció, aquí hi ha el projecte. I no hi ha qualsevol projecte. Hi ha el projecte millor de tots. Perquè si has de competir amb 2 o 3 pobles més, tu has de pensar que el teu és el millor. I llavors pot ser que et donin aquesta subvenció aquell any o que te la donin l'altre any o l'altre. Perquè, evidentment, tots els pobles tenen les mateixes oportunitats, però el projecte hi ha de ser. I ha de ser des del minut 0 que s'entra a governar. Per això dic que és molt important la feina que es fa abans de les eleccions municipals com a grup, per ja poder incentivar tot això i que ja tinguis molt camí fet. Perquè si entres a governar, tot això ja ho tens fet. I des del minut 0 tu ja pots presentar uns projectes pel teu poble. Però han de ser uns projectes que tu els tens ja molt assumits i molt clars i que ja des de Diputació, des de Generalitat, ja has pogut parlar amb les persones responsables i t'han donat ja un vistiplau per tirar-ho endavant. Bé, Josep Maria? Sí. Evidentment, completament d'acord que hi han d'haver projectes i ens hem de moure i hem de sortir i evidentment és el que s'ha fet durant aquests 4 anys. Moure's, no ens hem estat tancats al despatx 5 dies a la setmana, no ens hi hem estat. Qui t'hagi dit això s'equivoca. Hem sortit i la mostra i la prova està en la quantitat de subvencions que s'han rebut. Jo no he dit mai que no s'hagi fet, he dit que es pot fer molt més. Bueno, això és relatiu i t'agrairia que no m'interrompessis quan tinc el torn, perquè jo no t'he interromput. Evidentment que s'ha fet i evidentment que si és el cas es continuarà fent. La mostra està amb el suport financer, el suport econòmic que s'ha rebut aquesta legislatura. Estem parlant d'una quantitat important amb inversions que han sortit dels viatges, que han sortit dels projectes, dels importants projectes que s'han presentat a la Diputació i a la Generalitat de Catalunya. Només, si voleu, podem dir xifres, crec que no cal. L'anterior legislatura es van aconseguir un total de 1.950.000 euros aproximadament. Amb subvencions per inversions, aquesta legislatura, anys entre 2015 i 2018, s'han aconseguit 2.300.000 euros i poc amb subvencions, més uns que han arribat ara, que amb els números de 2018 encara no hi eren, que és els programes FEDER, la segona fase dels programes FEDER, que s'han aconseguit per un projecte per Cal Pons de 300
70.000 euros gairebé, doncs la subvenció FEDER, que és un 50% abans d'impostos, per tant estem parlant d'uns 150.000 euros més. Per tant, bé, jo no diria que no s'ha mogut l'Ajuntament de Puig-reig per obtenir finançament. Gràcies. Si vols, tens un minut per aclarir alguna cosa més. Jo crec que cada grup polític té les seves prioritats i la nostra, com a prioritat, és demanar el màxim de subvencions possibles pels projectes que nosaltres volem tirar endavant. D'acord? Jo crec que això és el tema més principal. Jo veig que amb el que vosaltres heu fet del vostre equip durant aquests 4 anys, amb el tema de subvencions és curiós perquè veiem que el 2015 és l'any que s'han demanat més subvencions i que hi ha hagut més finançament i justament el 2015 va ser encara amb govern del Toni Clement, perquè les subvencions es demanen al gener. Vosaltres veu entrar a governar, si no m'equivoco, el mes de juny. Per tant, aquestes subvencions estaven... Crec que no és veritat, això, però bueno, ja t'ho explicaré. Ara t'ho explicaré, si vols, ara t'ho explicaré com va, perquè no... Però bé, vull dir que vosaltres heu demanat les subvencions i els... Sí? Sí? Falten... Que vosaltres heu cregut per vosaltres com a equip de govern i com a poble. Jo dic que nosaltres tenim unes altres prioritats i unes altres subvencions que demanar per tirar el poble endavant i perquè tingui un futur i que es vegi, sobretot que es vegi per la gent. Perquè jo, molts dels comentaris que he sentit és que potser s'han demanat moltes coses, però el dia a dia la gent no l'ha percebut. Cenyim-nos una mica el temps perquè si no ens dona temps de res més. Josep Maria Altarriba, endavant. A veure, és que això ho he de contestar perquè ho has de saber. Les subvencions, el gruix de les subvencions que venen bàsicament de Diputació, perquè és d'on ve el finançament bàsic d'un municipi, amb inversions, s'aconsegueix amb les meses de concertació. I es fan a començaments de legislatura, no a començaments d'any. Per tant, aquest gruix de diners que són del 2015, són de les meses de concertació, que és d'on venen el màxim de diners. 575.000 euros de meses de concertació a aquesta legislatura. L'anterior legislatura van ser 500.000. Els números són els que són. De Diputació i de meses de concertació. Per tant, relativitzem-ho això. Ai, perdó. Sí, no. Continua. Em saps bé acabat. No, continua. No, és el tema aquest, ja està, sí. Bé, doncs, tens 30 segons per acabar d'afegir alguna cosa. Sí, jo m'agradaria saber on s'han vist plasmats aquests diners. Ui, ràpidament. 300.000 euros amb el projecte de la plaça, de remodelació de la plaça, 120.000 euros amb la remodelació dels equips dels quadres elèctrics de l'Enllumenat Públic de Puig-reig. Els quadres elèctrics de l'Enllumenat Públic de Puig-reig, projecte, 120.000 euros. 100.000 euros que hi havien destinats a eliminació de barreres arquitectòniques que estan inclosos en el projecte que ara es comença, perquè desgraciadament, un projecte demanat el 2015 cofinançat amb Diputació es comença ara. És una mica trist després de 4 anys. Sí, però no és culpa nostra. És que tot és culpa dels altres, a això em refereixo. Araceli, Llobregat, no, és que parles amb desconeixement de causa. Llobregat i Major formen part de la xarxa de carreteres de Diputació. I tant. Qui hi ha d'actuar és Diputació i actua quan vol. És ara que han començat a actuar amb això, a molt a desgrat nostre, Podríem comptar, i t'ho podria demostrar, 6 viatges a Diputació per tractar aquest tema i ha anat així. No depèn de l'Ajuntament de Puig-reig que s'hagi començat aquesta obra. Aquesta part, una part, 100.000 euros, van dedicats a eliminació de barreres arquitectòniques i estan una part dins aquest projecte. Una altra part d'aquests diners, de meses de concertació, s'ha demanat una redistribució per l'obra de la plaça, de la sala, de la plaça Nova, que ara també s'està començant.
etc. Vull dir que els números estan a l'Ajuntament, es pot mirar a qualsevol moment i tothom ho pot mirar. A la plaça Nova s'està començant, o què? Sí, la sala polivalent. Ah, la sala polivalent, d'acord, no la I una plaça. part del finançament va per allà. Per tant, bueno, està... La sala polivalent també hi ha un tema, que és que es va dir que es faria tot... Recordo, l'altra legislatura, el programa electoral que veu fer, que veu sobretot donar molt d'èmfasi en que la participació ciutadana, que la gent podria col·laborar. I jo m'agradaria saber el tant per cent que va col·laborar de població per decidir-lo de la sala polivalent. Segurament en parlarem al bloc que toqui de participació ciutadana, crec que seria bo parlar-ne allà. Però vull dir que de vegades s'ha fet molta èmfasi i molta propaganda d'una cosa que la realitat no ha estat així. Després el bloc de participació suposo que I també m'agradaria dir una cosa, vull dir, és molt diferent, i crec que això ho sabem tots, una persona que ha estat governant durant 4 anys a una persona que comença de zero. Vull dir, tinguem clar aquestes coses. Vull dir, si entrem a governar nosaltres des del minut zero veurem com estan les coses i començarem i tot. Una persona que ja ha governat 4 anys és molt diferent el tarannà i la manera de veure les coses. Això és evident. Una altra cosa que també s'ha de puntualitzar, un moment, que has parlat de que no s'havien vist totes aquestes inversions. És evident perquè aquestes inversions han sigut al primari, amb infraestructures bàsiques que feia anys i anys que no s'hi feia res. Anys, i parlo de molts anys, o que no s'hi feia gairebé res. No diguem res. El que estàvem parlant de la xarxa d'enllumenat públic, la majoria dels 31 quadres que hi havia en aquell moment estaven tan malament que hi havia perill per les persones. Hi havia perill per les persones i això, com que és una obra que no es veu, perquè ningú ha vist, fins i tot tu no ho has vist, sí, ho he vist. És una obra que s'havia de fer sí o sí. Una plaça que s'ensorrava és una obra que s'havia de fer sí o sí. Això és el dia a dia d'un ajuntament. Independentment del govern que hi hagi, això s'ha de fer sí o sí. Sí, però no s'havia fet. Les clavegueres estan unes clavegueres obsoletes. Un dels projectes que hi ha pels propers 4 anys, que ja s'ha iniciat, és l'arranjament de la claveguera des de Cal Julió fins a Cal Llorito, de la costa de la Garbera. Una claveguera... Això en parlarem. Una claveguera que fa... és del 38, del 1938, que està foradada per tot arreu, que des de fa anys i anys i anys es fa un delicte mediambiental abocant residus al riu i que mai ningú hi havia apostat per fer res. Per això em refereixo jo que... Per tant, a nosaltres ens va semblar que aquesta legislatura era una legislatura per endreçar aquest tipus de coses perquè la propera, hi hagi qui hi hagi, governem nosaltres o governeu vosaltres, tinguem una base feta per poder treballar amb més tranquil·litat i poder fer obres més visibles. Jo entenc que no se'ns pot acusar que no hem fet grans obres. No, hem fet obres necessàries, imprescindibles. Jo el que em refereixo és que, i des de fa molts mesos que ens estem reunint amb molta gent del poble, moltes entitats, a les colònies de tot arreu, i la gent, tothom es queixa del mateix. La neteja no està solucionada, l'enllumenat públic en molts traçats del poble i sobretot a les colònies no està solucionat. Si em refereixo que el dia a dia d'un ajuntament, que haurien de ser les coses bàsiques, que haurien de funcionar, hi hagi el govern que hi hagi, no s'han solucionat. Si la neteja, moltíssima gent es queixa. I jo i molta gent m'ho han donat a entendre, que no es veu un poble net, ni en condicions. Hi ha moltes parts. Discreparem, evidentment, però això és normal, és que si no, no estaríem aquí. Això és normal. Però sí que és veritat que quan parles amb la gent i passes setmanes parlant, setmanes i reunint-te amb entitats, reunint-te amb la gent, reunint-te a tot arreu, i els problemes són els mateixos a tot arreu, dius, home, doncs jo crec que tenim un problema. Tenim un problema. Llavors, potser falta també, jo he pensat moltes vegades, que falta molta comunicació i informació a la gent. Perquè de vegades vosaltres esteu a dins de l'Ajuntament i viviu les coses a dins. Nosaltres, com un altre grup polític, vivim les coses d'una altra manera. I la gent viu les coses d'una altra manera. Llavors jo crec que per part de molta gent del poble ha faltat moltíssima comunicació d'explicar com estan les coses, de moltes instàncies que s'entren a l'Ajuntament per part de molta part de la població que no es contesten, coses que queden en stand-by, i això, que sembla tan minoritari,
és el que realment preocupa la gent. Això és el que preocupa, de dir, molta gent em diu, ostres, és que he fet una instància fa 2 mesos i encara no se m'ha contestat, o estic pendent d'aquell rajol que tinc a davant de casa meva que ho he dit al regidor pertinent i he implert l'instància i encara no se m'ha contestat. O sigui, totes aquestes coses del dia a dia, la gent ho diu, nosaltres paguem els nostres impostos, tant que visquis al nucli de Porreig, que visquis a l'Ametlla, a Cal Riera, on sigui. Però tenen dret a tot això. Ui, tant, A veure, jo voldria matisar una cosa. Sí. Com que això, evidentment, s'ha anat barrejant una mica tot, Sí. per tant, acabarem aquest bloc de vosaltres dos, fent aquesta mitja horeta, vale? Per tant, tens la paraula a tu, i en parlarem una mica del programa, el programa que vosaltres presenteu. Vale. Vale? Però pots acabar, si vols... Sí, home, sí, això, res, 30 segons, El que sigui. Crec que aquesta legislatura, una de les apostes, evidentment, era la transparència, i així ho hem fet. Crec que és la primera legislatura que s'han fet reunions informatives regularment a la població per explicar, i si no ho saps és perquè no hi eres, però s'han fet com a mínim una reunió cada any, com a mínim, per explicar el que s'havia fet, els projectes que s'havien fet i el que hi havia previst. Per tant... I quanta assistència hi ha en aquestes reunions? La que vol la gent, és qüestió de la gent, la que vol venir... Potser s'hauria de pensar en informar d'una altra manera, perquè arribi a tothom. Jo demanaria, Araceli, que no trenquessis el... És que si no, no és un debat. Sí, és un debat perquè la gent vol escoltar-vos a tots dos i vol tenir clar el que diu Josep Maria i el que vols dir tu. Per tant, jo demanaria que no interrompíssiu. Endavant, sisplau. Sí? Bé, doncs això, que jo crec que és la primera legislatura que s'han fet accions d'aquesta mena i, a més, la porta de l'Ajuntament, de qualsevol regidor i de l'alcalde està sempre oberta i tothom, crec que tothom o tothom qui vol, té el mòbil personal de cada un dels regidors i de l'alcalde. Per tant, bé, la proximitat, la nostra legislatura es basa en la proximitat amb la gent. Tothom sap i tothom ho fa, que pot parar a qualsevol regidor i a mi personalment pel carrer per explicar-me tots els seus problemes. I sempre fem cas. Sempre fem cas en la mesura en què es pot. Evidentment, no hi ha disponibilitat per tot, ni hi ha temps per tot, perquè malauradament Porreig és un ajuntament amb un pressupost molt baix, amb una manca de personal important, molt important, que va en funció del pressupost i que la feina que fan els treballadors de l'administració local és impecable i fan tot el que poden per intentar mantenir el poble tal com el tenim, per intentar fer-ho al màxim de bé possible. Que hi ha alguna vegada alguna instància que es retraci i no es contesta fins al cap d'un cert temps. És cert, perquè errors n'hi ha a tot arreu. Això tindria una explicació, però no val la pena ni dir-la. Una explicació d'això és que en aquesta legislatura hi ha hagut la transició de l'administració normal en paper a l'administració electrònica amb el Gestiona, que és un gestor d'expedients, o sigui, tota la informatització de l'administració que ha fet que algun procés d'aquest s'encalli una mica. És normal i això s'hi troba en tots els ajuntaments, el tema aquest de la manca de resposta en algunes instàncies. És una qüestió purament tècnica i que mica en mica s'ha anat solucionant i això t'ho pot explicar qualsevol dels funcionaris o treballadors que treballen a la casa. Sí, tot això em sembla perfecte, vull dir, de fallos n'hi ha a tot arreu, només faltaria. Jo em refereixo a el que jo he sentit i el que moltíssima gent m'han vingut a dir aquests dies, moltíssima gent que m'ha trucat, moltíssima gent que m'ha vingut a veure i que m'han explicat el que han viscut ells en aquests 4 anys. El que dius tu, jo no en dubto de que es parla amb la gent i tot, però que hi ha molta gent que no s'han sentit igual de tractats. Moltíssima gent que en molts moments m'han dit particularment l'alcalde no m'ha contestat bé o coses d'aquestes que, bueno, cadascú pot tenir el seu dia, pot tenir el seu moment i tothom és lliure de contestar, però que això hi és, sí, hi és. I segurament s'han fet moltes coses bé, que no en dubto, només faltaria. Però vull dir que nosaltres tenim una altra percepció que segurament és normal, perquè clar, la gent que està descontenta amb vosaltres
evidentment ens ho ve dir nosaltres. Això és normal. Si tu estàs descontent amb alguna cosa i veus que no te'n surts, doncs ho diràs a l'altra persona. Per tant, vosaltres teniu la part positiva que rebeu del dia a dia i nosaltres des de fa setmanes rebem la part no tan positiva de vosaltres. I per això ho he volgut fer evident. Bé, doncs, si us sembla, el que faríem seria parlar un moment del programa, per què heu escollit el programa i quina és la visió que vosaltres voleu donar amb aquest nou programa que presenteu. Podríem començar, per exemple, per Josep Maria Altarriba. Bé, jo ja ho he dit al començament, el nostre programa, i si us el reviseu doncs ho veureu clarament, perquè crec que està molt ben explicat. És un programa que està pensat per les persones, és un programa que està pensat per fer política pel poble i des del poble. És un programa que està pensat per facilitar la inclusió social, per fer-ho entre tots. És un programa que està basat en la il·lusió, està basat en la proximitat. Bé, i ja quan s'incorporin la resta de regidors ja parlarem per cada un dels temes, vull dir, no cal especificar. Un dels temes, i que enllaça una mica amb el que l'Araceli ha dit, que és el tema de l'enllumenat públic, que hi ha llocs mal il·luminats i tot això, s'ha començat ara, i ja fa temps que s'arrossega el fet de fer-lo, perquè els tempos de l'administració són molt lents, però el projecte de canvi d'enllumenat públic a tot el municipi està en marxa ja, i això canviarà tota la fisonomia, no només de Porreig, sinó de tots els nuclis de Porreig. Per tant, és un tema que està en marxa. Bé... Sí, això de l'enllumenat jo crec que entri el govern que entri és un tema... És sí o sí. És un tema principal per tothom i que s'haurà de fer. Ja està embastat, vull dir que... S'haurà de fer sí o sí i, evidentment, cadascú tindrà les seves prioritats i com ho voldrà o com ho deixarà de voler, però sí, és un tema prioritari en molts moments. 2 minuts per... Sí, nosaltres, doncs, si algú ha revisat el nostre programa electoral, sí que ens hem centrat molt amb coses molt del dia a dia del poble, és evident que sobretot el que ens ha demanat la gent. El nostre programa electoral està basat absolutament en el que ens ha demanat la gent, amb totes les reunions que hem tingut des de quasi bé fa un any. D'acord? Totes les reunions que hem anat tenint amb entitats, colònies i amb col·lectius i petits col·lectius de gent. El dia a dia del que necessitaven, del que veien que hi havia mancances i del que volien que se solucionés. I llavors, evidentment, el nostre programa electoral també es basa en projectes que nosaltres hem cregut que eren molt importants pel poble i que el poble s'ho mereixia. I sí que val a dir que amb aquests projectes ens hem mogut molt a les institucions de Barcelona, sobretot a Diputació, per veure si eren viables. Perquè jo sempre he dit que abans de posar en un programa electoral, abans de posar un compromís o un projecte que tu vulguis fer, n'has d'estar segura que això es pot complir, perquè el que no podem fer és enganyar la gent. I això és molt evident. Llavors el que hem fet és, si amb els projectes més a l'engròs que nosaltres creiem que es poden fer, doncs ens hem mogut molt i tenim compromisos de certes persones per poder-ho tirar endavant, sempre que les subvencions siguin possibles, però que aquestes subvencions, evidentment, tiraran endavant. Doncs bé, dit això, parem un bloc, fem... Bueno, no, podríem acabar. Vols fer una... Sí, home, jo vull fer algun incís, perquè hi ha algun punt del programa de Junts per Catalunya Porreig que crec que mereix matitzar-lo. Hi ha un punt que a mi m'ha disgustat sobremanera, que és el punt que és un punt electoralista, molt electoralista, que diu que és rebaixar el sou dels polítics, com donant a entendre que aquí els polítics d'aquí Porreig, la gent que fem d'alcalde i regidors, diria que ens lo creem. Bé, l'única diferència que hi ha amb els imports de l'anterior legislatura és que els regidors, que no l'alcalde, perquè l'alcalde ja era així, que els regidors estan dins el règim de la Seguretat Social. Que
Sigui dit de passada, això es compensa amb un salari, amb un sou d'una regidora que ara ja no el cobra perquè ha renunciat a ella, perquè és delegada del govern. Val? Per tant, l'equivalent ara, a hores d'ara, en aquest moment, és pràcticament el mateix, hi ha molt poca diferència. Val? Però no es tracta d'això, es tracta d'ètica política. Es tracta de què? Que les administracions demanem a tothom que pagui els seus impostos i cotitzi a la Seguretat Social quan treballa en un lloc. És una qüestió d'ètica, és una qüestió de concepte. Si uns regidors que estan treballant per l'Ajuntament, perquè estem treballant per l'Ajuntament, estem treballant dia a dia, administrativament i físicament, sobretot els regidors de poble, unes persones que estan treballant, s'ha de dignificar aquest treball. I si exigim, si des de l'administració exigim a qualsevol treballador que cotitzi a la Seguretat Social, el lògic és que també ho faci un regidor, perquè si no estarem acotant la possibilitat de fer política als municipis a les persones que ja tenen o bé la vida solucionada o estan jubilats. Qui sigui capaç i tingui ganes i tingui capacitat per ser regidor o per fer política en un municipi, se li han de donar les eines, ha de tenir les eines per poder-ho fer. També, i també vull afegir, saps quan cobro jo? Sí, a la web de l'Ajuntament. A la web de l'Ajuntament hi és. El senyor alcalde de Puig-reig... I també hi ha els sous dels regidors, clar. Exactament. El senyor alcalde de Puig-reig té un salari mínim, i parlo del salari de posar el plat a taula, el salari del posar el plat a taula, no parlo del brut i tot això, perquè al cap i a la fi, si cobres en brut, tornes els diners a l'administració. I com que el que et paga és l'administració, estem, si fa o no fa, amb el mateix. El salari de posar el plat a taula de l'alcalde són 1.760 euros al mes. 12 pagues, si ho trasllades com una altra persona, que la majoria de gent en tenen 14 de pagues. Si ho trasllades a 14 són 1.500. Però, a més, aquest alcalde és membre d'Esquerra Republicana, que Esquerra Republicana es finança només amb les aportacions dels seus militants i dels seus electes que donen una part del seu sou. I jo, personalment, l'alcalde de Puig-reig paga 200 euros al partit del seu sou. Per tant, el senyor alcalde de Puig-reig actualment està cobrant 1.300 euros al mes, està ingressant 1.300 euros al mes per fer d'alcalde. I, a més, amb el tant per cent de dedicació que tinc, hauria de fer 1.500 hores a l'any, perquè ara ens ho fan comptar, com a tots els treballadors, i això m'ha permès saber les hores que dedico a l'Ajuntament. L'any anterior van ser 2.424, que això vol dir jornal i mig. Per tant, que algú em posi al seu programa electoral que s'han de baixar els sous dels polítics quan l'alcalde està cobrant 1.300 euros al mes, està ingressant 1.300 euros al mes, amb les hores que treballa, ho trobo demagògia. Alguns ha preguntat què significa aquesta frase? Bueno, significa el que significa i dona a entendre el que dona a entendre. Heu entès el que heu volgut, que és diferent. Ara jo m'explicaré què vol dir reduir els sous de l'equip de govern. Bé, cadascú quan entra a governar decideix el que vol, només faltaria. Vosaltres en el seu moment veu decidir implementar la part de la seguretat social i vosaltres veu decidir això, endavant. Nosaltres hem cregut com a equip que jo ho vaig posar, quan jo em vaig decidir presentar-me vaig demanar que totes les persones que formarien part del meu equip serien persones que ja tenen una feina. Que ja tenen una feina vull dir que no volia que ningú es presentés en una llista pel fet de dir vaig a l'Ajuntament a cobrar un sou, perquè això no és digne. És que això tampoc ho hem fet, nosaltres. És que no estic dient que ho feu vosaltres, estic dient el que volem nosaltres. Perfecte. Cuidado, és que jo crec que us esteu sentint al·ludits, jo no estic dient això, estic dient que si nosaltres entrem a governar, farem això. D'acord? Puc acabar ara? Sí. Gràcies. Vaig demanar això a la gent que formarien part de la meva llista, d'acord? Perquè vam creure que si tothom ja té una feina i cotitza a la Seguretat Social, per nosaltres no és primordial que com a regidors s'hagi de també cotitzar a la Seguretat Social, perquè això comporta un cost per l'empresa que per nosaltres no és necessari. Però això ho hem decidit nosaltres com a grup, d'acord? De Junts per Catalunya Puig-reig.
No estic dient que el vostre sigui legítim o no en sigui. Vosaltres veu decidir això i a mi em sembla perfecte, però jo estic dient que nosaltres, si entrem a governar, ens comprometem a fer això perquè creiem que per nosaltres és important. Evidentment que el sou de l'alcalde, no sé, ja m'ho miraré. Jo sí que us he de dir que si surto alcaldessa, jo ja hi perdo diners, perquè jo ja tinc una bona feina. O sigui, el meu projecte en aquest moment és poder-me presentar a l'alcaldia i tirar el poble de Porreig endavant. Però vull dir que pel tema diners és el de menys. Però sí que considero realment que el tema de regidors, haver de cotitzar la seguretat social amb el cost que això comporta per l'empresa, no ho trobo primordial. Llavors, si l'Ajuntament es pot estalviar aquests diners, que cada any són més o menys uns 30.000 euros, doncs són diners que queden per l'Ajuntament. Senzillament això. I si algú s'ha sentit al·ludit, ho sento. Això és el nostre programa electoral. El nostre. Cadascú pot presentar el que vulgui. Aquest és el nostre. Vale. Molt bé. Hem acabat aquest bloc I ara el que fem és parlar del que és tot el programa electoral. Per això, doncs, el que fem és demanar que s'incorporin aquí a la taula, diguem-ho així. Demanem a Pol Vila, l'Eudald Serra, Alba Camps i Elisabet Teixidor. Vine a sopar a casa. Vine a jugar a casa meva. Vens a fer una copa al celler de casa? Vine a passejar pel meu jardí. Si vens a casa, ens banyarem a la piscina. Catalunya és casa teva.